El passat dijous 13 d'octubre es va celebrar la presentació del calendari d'aquest nou any de l'Oncolliga. L'acte va ser presentat per en Valerià Pujol i l'Imma Gimferrer. Enguany, el calendari del 2017 està dedicat a les Masies de Premià de Dalt. És la 7a edició de l'Oncolliga, però la primera que es va fer a la sala d'exposicions del museu. Carles Medina ens ho va explicar. El que estàvem comentant és que Oncolliga porta 7 anys treballant a Premià de Dalt. Sempre ha fet del calendari. El calendari, com ha explicat el Carles Ramon, no és que tu compris un calendari, sinó tu dones una col·laboració a Oncolliga i Oncolliga et regala un calendari a tu. I aquesta vegada és la 7a vegada i per primera vegada l'acollim al museu. Carles Ramon ens va demanar si el podíem acollir aquí, que és un entorn que lliga molt amb les Masies, i ens hem sentit molt orgullosos de portar-ho cap aquí i em sembla que ja es quedarà com el punt de presentació dels calendaris d'Oncolliga i d'aquesta tasca tan xula que fan a Premià de Dalt. Durant la presentació i degut a les fortes pluges d'aquests dies es va patir un breu tall de corrent. Tot i així, els assistents van seguir escoltant cada una de les característiques de les masies de la població. El fotògraf del calendari va ser Josep Casas, que ja fa temps que participa amb la iniciativa. Sí, ha estat molt interessant perquè s'expliquen coses que desconeixem, que els que hem nascut al poble i que coneixem les masies per fora. Moltes de les explicacions d'antics propietaris, de dates i de coses curioses que puguin tenir, com les aigües, les mines, a vegades ho desconeixem. Seria interessant també poder-les visitar amb deteniment per dintre, visitar i fotografiar, perquè segur que tenen coses precioses per poder fer com 4 calendaris més, no? Per tant, estàs a favor que es facin aquestes iniciatives per part de l'Ajuntament per conèixer la història del poble, no? Sí, i tant, i tant, i tant. Per exemple, jo, Can Moles, encara no hi he estat mai a dins, o sigui, i rep subvenció pública. Està catalogada i s'hauria poder visitar com a mínim un cop al mes. I en canvi, jo no hi he pogut anar. Suposo que algun cop s'ha pogut visitar, però jo no he tingut l'ocasió i no he pogut tan sols ni fotografiar-la per dintre, no? Però bueno, algun dia suposo que podré. Una iniciativa que lluita per millorar l'atenció de les persones malaltes de càncer i dels seus familiars amb diferents activitats al llarg de l'any. Aquest diumenge farem una demostració amb un cavall, llavors serà una demostració de disciplines americanes i hi ha diverses disciplines, una d'aquelles és el reni, que és la que practico jo, i llavors farem diversos moviments de doma i amb això també aprofitarem i farem vindre un xicot que toca música country i aquest xicot, el grup es diu Jep Andrews Foundation Band i el que hi ha aquí es destinarà als guais que té aquesta entitat, es dedica a ajudar els pares que tenen fills amb càncer. Finalment, cal afegir que l'aportació per la compra del calendari estarà totalment destinada a la Fundació de l'Oncolliga.